mi soveni precisament que ero en mi sonent, que vegi dues persones que tenen el meu papà pel braç, un de cada costat. Ell era en tren de rendre sus paumús, perquè era casat de la guerra de 14. Era el 13è cop que era casat. El primer cop jo havia sigut un pizzotto permissiu, per res, no havia pas tingut compte, era tornar a partir al front. El segon cop, 7 pau per ell. E a poi, come un mondo di altre cose non troppo triste, al 13è cop, li dieron una che acceptar d'être reformat. E se te volen per reformar, acceptes per res, torna a partir al front, que en seràs promerat i te deixareu bé. Aquí no grosso falta que fer-ho. Torna a partir al front, que en torneixi per morir. Per morir trainet encara, si con 20 o 4. Si con 20 o 4 trainet.